El projecte Amb Talent és un projecte que va néixer d'un estudi que vam realitzar des de la Direcció General de Telecomunicacions, on vam veure que hi havia una mancança formativa en l'àmbit de la mobilitat. Vam veure quina era l'oferta i la demanda del mercat laboral i quina era, en aquest cas, l'oferta i la demanda formativa i que es podien relacionar entre si. Vam veure que hi havia un gap entre el que el mercat demanava i els coneixements que els professionals tenien. I a partir d'aquí vam començar a desenvolupar un programa en el qual dotéssim aquesta formació específica dintre de l'àmbit de la mobilitat per poder crear més treball i més oportunitats de valor, o més treball de valor en el mercat de les TIC i mobilitat. Com a mínim formarem unes 2.000 persones. Estem parlant d'entre 2.000 i 5.000 persones que es formaran a l'àmbit de les tecnologies de la informació mòbils. Primer, està separat en diferents nivells de formació, diferents capes de formació, en funció de la dificultat dels coneixements que vols adquirir, no? I del mercat que vulguis anar. En principi, comencem amb un programa, que és el 20x2.000, on es faran jornades, són píndoles de formació que es faran pel territori, i on es formaran en una primera tongada unes 2.000 persones, aproximadament. Aquest, diguéssim, seria el primer nivell de formació. Després tindríem un segon nivell, que això sí que ja va dirigit per estudiants i gent que està dintre del mercat, que possiblement estan treballant en empreses tecnològiques, però que encara no estan desenvolupant una sèrie de tasques dintre de la mobilitat, no? Dintre de l'àmbit de mobilitat. I aleshores aquest segon nivell és per poder-los introduir. I hi ha en l'àmbit de la mobilitat. I hi ha un tercer nivell, que ja és un nivell molt més alt, en el qual ja es va buscar una especialització en l'àmbit de la mobilitat. I en aquest cas són uns cursos molt específics que tindran un cost i que el que volen és especialitzar. Per poder crear llocs de treball de qualitat, el que hem de fer és formar-nos i hem de poder crear un valor diferent, no? En aquest cas tenim un mercat, que és el mercat de les tecnologies mòbils, que és emergent, que tots els indicadors ens diuen que seguirem creixent durant molts anys. Les empreses que estan dintre d'aquest sector estan guanyant diners. Els professionals que estan dintre de les tecnologies de les TIC i de les TIC i mobilitat s'estan guanyant bé la vida, i a dia d'avui les empreses que estan buscant professionals, els estan anant a buscar a fora perquè aquí a Catalunya no els tenim. Per tant, és molt xocant que tinguem un atur molt important a Catalunya, però que en canvi no tinguem professionals per poder accedir a un mercat laboral que realment és molt bo. Per tant, jo encoratjo a totes aquelles persones que realment vegin l'oportunitat o tinguin l'oportunitat de poder fer aquests cursos i aquest programa que és l'Amb Talent, que ho aprofitin, perquè és un programa que al final de tot això la idea és que la gent acabi trobant feina i que acabi trobant feina de qualitat, no? Són píndoles formatives, ja dic, d'un nivell molt bàsic del que són les tecnologies mòbils. Aniran dirigides a formadors perquè després aquests formadors preparin a més gent, val? O sigui, una miqueta és dir, anem primer a buscar a les persones que poden formar altres persones i a partir d'aquí formarem altres persones, no? És com una escala, una piràmide, no? de com anem formant. Començarem el programa a finals del mes d'octubre a les Terres de l'Ebre i es repartirà, farem diferents jornades per tot el territori català. Vull dir, tot i que Barcelona sempre és el centre de tot, creiem que el coneixement és algo que neix de totes parts, no? Aleshores, és un programa ideal per fer-lo per tota Catalunya. Bueno, el criteri és que nosaltres aquí a Catalunya tenim una cosa molt important, que som referents a nivell internacional, que és la xarxa de punts TIC. Aleshores, dintre d'aquesta xarxa, el que hem fet ha sigut és agafar els punts TIC més rellevants, més innovadors, més grans de Catalunya i aprofitar aquests punts TIC per poder fer aquestes formacions. Per això hem escollit una sèrie de províncies, una sèrie de localitats on estan ubicats aquests puntics, i aquí és on farem aquestes formacions. En aquests moments creiem que tenim l'oportunitat de posar les TIC com a un element tractor dintre de l'economia catalana. I per això necessitem talent. I el talent atrau talent. I les empreses atrauen empreses. Tenim diferents eines a Catalunya que ens permeten en aquests moments
tindre la possibilitat de poder accedir en aquest lideratge de les tecnologies mòbils a Europa, com pot ser la Mobile World Capital, com pot ser l'Spark Lab que llançarem el proper divendres, com pot ser el Mobile World Lab, com pot ser una sèrie d'eines que ens permeten, si ho fem bé, posicionar-nos com un espai referent. Compte que a Barcelona hi ha molts professionals que volen vindre, els agrada molt Barcelona, Barcelona i Catalunya, quan parlo de Barcelona parlo de Catalunya, per el nivell de vida que té, per les platges, per com es viu, no? Però a més d'això, la gent ha de vindre per alguna cosa més, i aquesta cosa més és perquè hi ha coneixement, i el coneixement existeix, però no hi ha el suficient, per tant tenim que estimular que hi hagi més coneixement. Si nosaltres tenim coneixement, podem crear uns llocs de treball de qualitat. Si traiem llocs de treball de qualitat, vindran empreses importants a Catalunya que es voldran establir a Catalunya, i això crearà riquesa. I això interactuarà amb altres sectors, no només amb el de les tecnologies de la informació.